un vernís. Encapçalo el poema amb uns versos de Jaime Gil de Viedma, que diuen: porque en amor también es importante el tiempo, verificar con mano melancólica su perceptible paso por un cuerpo. Si m'ho permets, jo diria que el temps està vestit d'un vernís especial. Els teus ulls no han perdut cap besllum del seu cristall d'ahir i tanmateix, avui quan m'hi emmirallo, em deixen veure el cabal de tants reptes assolits. Les teves mans ja no són solament les mans que m'acaronen, són també les que han sabut a bombolar les filles i les que han clos parpelles estimades. La teva boca, amor, niu de petons, apassionats o tendres, sublims sempre. Avui a poc t'esclou els llavis per dir-me el vers que ahir no vaig entendre. La pell que embolcalla el teu cos, llaurada sol que sol per un conreu de somnis, me la conec tan bé que fora d'ella em perdo. Estrany de mi mateix. Els teus ulls, els teus esclats d'enuig sempre tan purs i les teves estones exultants, joioses, avui tenen per a mi l'equilibrat topatge d'un bon nit. I ara, quan et busco i et trobo, quan em cerques i em tens, tu creuràs. Faig l'amor amb la noia de 20 anys del primer dia, però avui guarnida amb el gest tendre i amb el segueter de la dona madura que em trasbalsa. Tot just he volgut explicar-te que el temps t'ha vestit d'un vernís especial.